Arriba la darrera entrega de La Canalla Pregunta. Avui sortim de la colla jove i entrevistem a Aina Mayol, castellera, excap de colla i reportera de castells. Comencem! Per què vas decidir fer castells? Pues va ser accidental al principi. Mon pare és de Tarragona i ell va ajudar a la Fundació dels Castellers de Mallorca i llavors jo em vaig involucrar en tot aquest món. Quin va ser el teu primer castell? El meu primer castell va ser un 2 de 5, de cotxador. Jo ja tenia 9 anys, vull dir, era gran, en aquella època, però un 2 de 5, bueno, ja us imagineu també que era doncs, en els nostres inicis. Jo tampoc no tenia les mides ideals per ser cotxador en aquells moments, però fèiem amb el que teníem. Quin és el teu moment preferit com a castellera? El meu moment preferit és a Vilafranca, quan peta la tronada del 29 i sortíem doncs, tots en cercavila i després d'aquell cercavila on ens uníem amb tots els balls, amb tots els elements del seguici, després farem la diada castellera. Quina plaça castellera t'agrada més? Doncs mira, una plaça que li tinc molt de carinyo és Altafulla. Nosaltres durant molt de temps amb els xicots vam començar i acabar temporada a Altafulla i és una plaça que trobo preciosa, que sempre que he vist castells, no sé, m'han agradat molt i li tinc molt de carinyo. Dels castells que has fet, quin és el que més t'ha agradat? És difícil triar-ne un, perquè segur que a vosaltres també us costa triar-ne un, per tant, no ho sé, però un que li tinc molt record, segurament és el primer 3 de 9 carregat a la plaça de la Vila, de Vilafranca. Quina és la posició que més t'agrada d'un castell que hagis fet o voldries fer? Home, jo escombro cap a casa. La millor posició, doncs, terços d'un castell de 8, quarts d'un castell de 9, que és la meva. No sé, sempre m'ha agradat molt, a més, perquè sempre he estat com molt envoltada d'homes i el fet que a poc hi vagi havent més dones, doncs també m'agrada reivindicar-la. Quants anys has estat cap de colla? He sigut cap de colla 5 anys. Són molts anys. Ara ja els caps de colla es retiren més ràpid. No tenen tanta paciència. Com et vas sentir quan vas guanyar el concurs de castells com a cap de colla? Doncs guanyar el concurs va ser com un premi molt gran, no? Perquè havíem treballat molt, els 2 anys anteriors de concurs ens havíem quedat a les portes, un any vam quedar tercers, l'altre segon, sempre lluitant una mica pel podi, i quan no sé, l'esforç suposo que al final quan ho aconsegueixes doncs el premi és encara molt més gran i molt més dolç. Tot i que vam haver de suar molt per aconseguir-ho, doncs va ser un d'aquells moments per recordar. Quin concurs t'ha agradat més? Et diré que l'edició que més em va marcar com a castellera és la del 2000, aquella en què la Vella carrega el 3 de 10, però va ser el primer que jo tinc memòria, havia anat al 98, però no me'n recordo massa, no? El 2000 ja sí que tinc records molt clars de com era la diada, i aquell moment de passar pel túnel, veure, doncs, això, colles fer castells de 10, recordo que em va marcar de dir, això és el que a mi m'encanta i vull seguir fent tota la vida. Si tu manessis, què faries amb el concurs d'enguany? Jo crec que s'ha de fer alguna cosa. No sé exactament el què, però deixar-lo perdre em fa com una llàstima, no? Crec que ja hem perdut moltes coses aquest 2020 i el concurs crec que té tant de presència que alguna cosa ha de fer. No sé si castells virtuals o ens hem d'inventar alguna cosa, però deixar perdre aquella data, aquell dia, les emocions que ens desperta tots, és una llàstima. Si no fossis de la teva colla, de quina colla series? Ostres, aquesta és de les preguntes més difícils que et poden fer, no t'enganyaré, perquè moltes colles tenen coses que m'encanten. He vist créixer una colla petita, transformar-se una de mitjana, m'apassiona veure com lluiten les colles grans, però segurament aniria cap a algun lloc on hi hagués algú de la meva família. No? O bé al Serrallo, o bé aquí a Valls, o no sé, tirarien cap aquí. Però em costa definir perquè mira que ho he estat també pensant
però encara no tinc el pensament decidit. Si visquessis a Tarragona, series de la colla jove? És una bona pregunta. De fet, el meu pare va ser de la colla jove. El meu pare és nascut a Tarragona i ell va ser de la colla jove i durant molts anys vaig portar la seva camisa d'assaig. La camisa que ell tenia, me'n recordo, la camisa lila d'assaig, me va durar molt i li tinc molt de carinyo a la jove. Ara, tinc gran part de la meva família al Serrallo i no sé si hauria també de tirar una mica cap a aquesta arrel més familiar. Quina colla t'agrada més? Clar, a part de la meva, no? Perquè sempre ho dius que la teva preferida és la que més t'agrada. Doncs no sé què dir-te, I no és per quedar bé, però a mi últimament les coses que fa la Jove de Tarragona m'agraden molt. Així que ara mateix és una de les meves preferides. Deixaries algun fill teu fer castells? És la gran pregunta, perquè vaig pel carrer amb els fills i em diuen que faran castells, I jo sempre dic que faran el que vulguin fer. Si volen fer castells, en faran, i si no en volen fer, no en faran. Jo no els hi podré prohibir perquè jo he fet exactament el mateix. Què és el que t'agrada més de la colla jove? Doncs el que més m'agrada de la Jove, de fet, ho he dit molt i ho he dit a la tele, per tant no és sorpresa, és la velocitat de la seva canalla. És una cosa que em té al·lucinada, com assagen, la disciplina que tenen. M'encanta. Això crec que és una cosa que tot el món casteller hauria d'envejar la colla jove. Aina, què t'agrada més? Pujar o comentar els castells? Doncs és una tria difícil perquè en el fet de periodista, com et dic, he descobert moltes altres coses que el fet de castellera no em permetien. Ara diré que l'adrenalina que he viscut pujant a un castell no l'he viscut a la tele. Per tant, crec que em quedo amb el boquet de fer castells. De petita ja volies fer un programa de televisió? Doncs no m'ho vaig pensar mai. La meva relació amb la tele de petita és que vaig trucar un cop a Lluvia d'Estrelles a veure si podia participar cantant, que jo sempre he cantat fatal, però és l'única vinculació que tenia abans dels castells amb la televisió. Vull dir que és una cosa que m'ha sortit de gran i que de fet ara m'agrada i estic pensant en estudiar comunicació perquè no és el meu àmbit. Quina és la diada que més t'agrada retransmetre? Home, una de les diades més especials segurament va ser a Sant Úrsula de l'any passat, no? Les dues colles de Valls van fer el 3 de 9 sense porra, que ningú dels que conec l'havia vist mai, per tant, va ser d'aquelles diades que jo crec que recordarem tots per sempre. Quin és el castell que més t'agrada comentar? Em costa triar-ne un, però m'encanten els castells en els que passen moltes coses, no? Els castells que tenen molta emoció, aquells castells difícils a vegades. Em recordo, per exemple, el vostre 4 amb el Pilar de l'any anterior, ara no sé dir-vos si era, em sembla que Santa Tecla, va ser d'aquells emocionants, no? Que passen coses constantment, es tancava per un costat, després la canalla li costava... Quan passin totes aquestes coses, m'agrada la salsilla. Quan pateixes més? A dalt d'un castell o ara que els veus des de fora? És una pregunta molt bona aquesta, perquè no m'ho havia plantejat mai. Dalt d'un castell crec que estàs més per feina i el teu pensament constant és que no caigui, saps? Encara que les coses vagin mal dades, el que no caigui és present. En canvi, quan estàs a fora, penses, ai, que plourà, no? I crec que pateixo fins i tot una mica més de fora i el fet de no poder intervenir en els castells, doncs també et fa com ser impotent d'una cosa que veus que pot passar. Quina és la diada que t'ha costat més comentar? De diades difícils crec que n'hi ha moltes. Mira, la més difícil especial, l'any passat vaig retransmetre per primera vegada la diada del 29, que és on actuen els xicots. Jo no havia retransmès mai la meva pròpia colla i va ser un punt entre nostàlgia i
il·lusió pel fet de poder explicar moltes coses, perquè de fet en sabia moltes sobre la colla. Resposta ràpida. Minyons o Vilafranca? Joves o vella? Xicots o la jove? Xicots, doncs em quedo amb els minyons, perquè hi he viscut molta rivalitat, no perquè no els admiri, doncs perquè visc al món de la vella i si no se'm sortirà molt car, diré que... Què opines de la gestió de l'any passat del Gorka? Pues amb el Gorka he estat sempre molt sincera. De fet, hem parlat moltes vegades i jo sempre li dic que m'encantava veure una jove de Tarragona tan valenta, no? Sí que vaig tenir la sensació que a vegades no tot el col·lectiu estava 100% en el mateix camí, però que havia notat un canvi de xip en una colla i que s'havia transformat en una colla valenta, que no li feia por anar a Sant Fèlix i obrir un castell tan difícil com el 4 amb el Pilar o coses així. Com creus que afectarà el coronavirus als castells en un futur? Doncs m'agradaria pensar que servirà que aquest temps de pausa hagi servit per reflexionar per com volem que sigui el món casteller i què és el que ens apassiona i com el podem fer més sostenible entre tots. Crec que ha de ser aquest període de pausa, un període de reflexió que després serveixi al món casteller per fer diades més àgils, que al públic li agradi més, que tots ens puguem treure el mono de castells durant tot l'any, no sé, que facin totes aquestes reflexions que han anat sorgint en moltes coses que traspassin quan puguem tornar realment a l'activitat. Creus que Sant Fèlix és la millor diada de la temporada? No ho crec. No crec que Sant Fèlix és una gran diada i crec que n'hi ha moltes de diades, però crec que les grans diades passen amb les colles que hi participen i les ganes que hi posen les colles que hi participen. Per tant, no necessàriament és Sant Fèlix, un any pot ser Sant Úrsula, un any pot ser Santa Tecla, un altre any el concurs. Crec que de grans diades n'hi ha moltes. Posar-ne una com la millor, no ho crec. Creus que la diada de Sant Fèlix està ben organitzada? Crec que la diada de Sant Fèlix necessita millorar en molts aspectes. Crec que la contractació de les colles ha quedat obsoleta, crec que s'ha de fer d'una manera, no sé si més neta, millor, més fàcil, sense que suposi que el que es queda fora s'ho pugui prendre malament. Crec que segur que hi ha una manera millor de fer-ho. A nivell organitzatiu, sempre hi ha coses per millorar. Cada any jo crec que intenten buscar que els tècnics puguin ser més ràpids, que l'entrada de les colles sigui millor. Coses per millorar, jo crec que sempre en trobarem en els mons dels castells. Creus que hi ha un límit en els castells? Doncs abans crec que sí. Jo potser en algun moment vaig dir no el veuré mai, el 3 de 9 sense forra, o descarregar els castells de 10 és molt difícil. Saps? Tinc la sensació que conforme han anat passant els anys, al final les pites ens han callat la boca una mica a molta gent, no? I ara ja no poso la mà al foc per res, ja no m'atreveixo. Com és perquè surts a la Setmana Santa de Tarragona? Doncs, soc armada del gremi de marejants perquè, com us he dit, el meu pare és de Tarragona i la meva àvia viu al Serrallo. I nosaltres, des que vam néixer, ens vam fer socis del gremi de marejants i llavors, com que cada Setmana Santa, encara que visqués a Mallorca, sempre la venim a passar a Tarragona, doncs al principi sortia d'això, amb l'atxa, amb el llum, i un dia vaig dir que m'agradaria ser armat i em van dir, doncs vinga, i des de llavors també soc armat. Per què vas decidir ser armat? Doncs jo des de petita m'encantava, jo sentia els timbals, però veia aquells amb la llança i no sé, se'm posava com la pell de gallina i pensava que ho puc fer, això. I ho vaig preguntar i així va ser. Em van dir, sí, no hi ha problema, no? Perquè tot eren homes també en aquell moment i doncs mira, em vaig atrevir a preguntar-ho, vaig donar el pas i ja fa 6 anys
que vaig d'armat per les processons de Tarragona. Pots cantar la cançó d'un mundo ideal d'Aladín? Pues t'he de dir que és una cançó que m'agrada molt, Un mundo ideal, Ho puc intentar ara. Jo, a la resta de públic que no sigui l'Aixa, que baixi el volum perquè no cal que escolti el que cantaré. Però la cançó fa així. Un mundo ideal, un mundo en el que tú y yo podamos decidir cómo vivir sin nadie que lo impida. Doncs el que més m'agrada de la jove, de fet, ho he dit molt i ho he dit a la tele, per tant no és sorpresa, és la velocitat de la seva canalla.